Tortosa ha fet els deures i la nova candidatura per ser Patrimoni de la Humanitat és una bona oportunitat per a les muralles. Aquestes són les primeres valoracions que fan des de l'entitat Amics dels Castells i del nucli antic de Tortosa, després que l'Ajuntament hagi anunciat que lidera una candidatura transnacional perquè les fortificacions i altres elements dels segles XVI al XIX siguin reconegudes per part de la UNESCO. Ai, doncs una valoració molt positiva, que des de l'entitat ja fa molts anys que s'hi batalla, inclús darrerament a l'edició de la revista de l'any 2022, crec recordar, el mateix Major Zaragoza, com a secretari i director de la UNESCO, en van parlar-ne, que feia molts anys ja que anàvem detrás d'ell per intentar tirar-ho endavant, i sempre ho dia: ei, aprofiteu-me, que ara que puc, diu, val la pena. I evidentment, doncs, Tortosa, a banda de la gestió que hagués pogut fer al seu moment ell també, crec que ara ha fet els deures i crec que el nostre conjunt fortificat, doncs, val molt la pena, i evidentment tant de bo, ojalà este reconeixement arribi, per a ja d'una vegada per totes tirar endavant i donar a conèixer tot això que tenim, que és una passada. La candidatura liderada per Tortosa és una aliança amb les ciutats de Cartagena, Palma, Maó, Es Castell i Eivissa. A més, també es treballa amb altres ciutats d'Algèria, Itàlia i Malta, però també del Carib i del Pacífic, així com de la ruta de Flandes, relacionades amb l'antic imperi hispànic. El president d'Amics dels Castells, Jordi Mulet Baubí, diu que sempre és millor anar amb altres ciutats agermanades. I, per tant, en aquest cas, crec que la Unió fa la força en aquest aspecte, i si entre totes les ciutats podem tirar endavant i fer un circuit, per dir alguna cosa, turístic d'aquí un temps, en tema de muralles o patrimoni d'este estil, està molt bé per en dies d'estiu de vacances, per exemple, pues poder fer un tipus de rutes així, i la Unió fa la força, i si entre tots podem fer més força, pues encara molt millor. Clar que sí, evidentment, molt positiva la valoració. També com a historiador, Mulet Baubí ha destacat els valors patrimonials del recinte emmurallat i fortificat de Tortosa. Sí, Tortosa, des de pràcticament fa 9.000 anys, sempre que hi havia constàncies de gent i tenien restos de muralles ibera, romana, musulmana, medieval, cristiana, per dir-ho així, hasta pràcticament segle XVII-XVIII, però alguna cosa serà, perquè durant estos tots segles tota aquesta gent ha donat valor a aquest indret, i perquè nosaltres, hasta ara, sembla que no li han recuperat o no l'han donat. Per tot això i tot el que comporta que ha tingut, val la pena. Avui en dia ho han de veure com un sentit patrimonial, històric, cultural i turístic. Per tant, han de valorar este fet, i a partir d'aquí, que és una sort, que tindre 6,5 km de muralla no ho pot dir qualsevol ciutat. Pràcticament a sud d'Europa n'hi ha unes poques privilegiades, per tant s'ha d'aprofitar, i aquest tipus de turisme, pues, tirar-lo endavant, i a nivell històric, cultural, pues, òbviament, pues, aquestes ajudes que poden arribar a partir de declarar-se Patrimoni de la Humanitat, evidentment estaria molt bé. Per tant, endavant, i animo a qui correspongui a apretar, perquè val molt la pena. Amics dels Castells i del nucli antic fa gairebé 30 anys que reivindica la recuperació i aprofitament del patrimoni. Segons l'entitat, pot haver-hi un abans i un després per a Tortosa arran de la possible declaració de Patrimoni de la Humanitat.